Què tal, com esteu? Benvinguts a Esporcit and Company. Avui, la Paula Goro té la presentació que he fet abans, he dit llegenda d'internet. Sí, no diria tant jo, eh? No? Com et consideres tu dins el mundillo? Perquè tu i jo som de la gent que portem molt temps. Sí. I hem vist arribar totes les oleades, sí, de nous influencers, sí, Instagram. Hem vist com es creaven noves xarxes, plataformes. Sí, és veritat. Sí. Però tu et vas adaptant a tot lo nou bastant. Em vaig adaptant, sí, però arriba un punt que a vegades, no sé si et passa, no saps, o sigui, ja fa una mica de mandra, no? Tanta cosa, és ja com que penses lo mateix a tot arreu. És... No, jo hi ha noves xarxes que dic, jo aquí no passo. Sí, no entro, jo, no m'hi foto ara. TikTok, per exemple, li dono una mica, m'agrada, però després... Per un mes, quan em ve, no sé. Buenas, guapas, bienvenidos un día más al canal. Madre mía, no sabéis el tiempo que hacía que no hacía este saludo. Bueno, sí, sí que lo sabéis, supongo, si veis mis vídeos, sabéis cuánto hacía. Y es que llevo un tiempo fuera aclarando ideas en mi cabeza, en mi corazón, en todas partes, en mi cuerpo. Y bueno, por fin vuelvo a entrar otra vez en la semi-rutina de mi trabajo. Así que bueno, pues aquí estoy para todos ustedes y... Anem als teus inicis, que això m'agrada molt fer-ho, les entrevistes, va. Vale. Tu comences a treballar d'això fa anys, però no és la teva primera feina. M'ha dit que vas ser hostessa, em sembla. Sí, o sigui, jo em vaig obrir Instagram massa tard en comparació amb les meves amigues i la gent normalment que se l'obria ja abans. Jo no tenia compte d'Instagram, estava a la universitat ja i quasi que em van obligar, perquè era el típic que Instagram es feia com més per lo privat, per quan sorties de festa, feies un sopar i la gent s'etiquetava. Amb quadrat, o sigui, tot uno por uno i els filtres aquells supercutres. Sí. I clar, les meves amigues al col·le i tal em deien, tio, no te podemos etiquetar, ¿sabes?, en les fotos. I per a mi m'encantava gravar i fer fotos, i jo gravava i feia fotos, però no ho penjava perquè no tenia compte. I quasi que em van obligar, em vaig obrir el compte, era privat, i paral·lelament de la uni, doncs, jo estava fent feines de... Feia d'hostessa dels congressos, això típic. Feia de cangur, feia classes particulars i les meves coses. I ja me la vaig obrir i ja, doncs, a poc a poc, d'aquí vaig anar a YouTube, que m'agradava també editar molt, i vaig dir, doncs, per lo que edito, lo subo a YouTube, no? I ara que lo tengo, i així vaig començar. I com va ser el teu primer boom de dir, hòstia, ara de cop em segueix gent? La veritat és que va ser molt ràpid, no vaig ser massa conscient fins una mica després. El boom va ser... És que jo crec que la cosa va ser que va ser molt paral·lel Instagram-YouTube i aleshores es va anar retroalimentant. Jo pensava que tot era nutrit d'Instagram, no? No, crec que zero, eh? O sigui, crec que és a la vegada. Perquè a Instagram sí que vaig començar a fer uns vídeos on li fotia moltes hores d'edició i m'agradava molt i disfrutava molt, que és que em posava doble amb un mirall, la gent es pensava que tenia una germana gemela i tal, i això va ser molt viral. En aquella època potser jo tenia 20.000 seguidors i de cop tenia vídeos amb 4 milions de visites, em veien d'Egipte, de França... Que 20.000 seguidors d'aquelles era, suposo, molt... No, en aquella època, o sigui, jo soc primera generació, però tard. Ah, vale. Quasi segona. Perquè en aquella època ja hi havia noies amb 500.000 seguidors a Instagram, quan jo vaig començar. Sí, ja, no? Exacte. Sí, sí. Jo quan em feia d'hostessa vaig fer d'hostessa a un event on estava Dulceida, saps? I li estava donant cava. O sigui, que no era de les primeres. Però sí, així va ser, es va retroalimentant, perquè a YouTube després també la gent li agradaven molt els vídeos. És que jo crec que la meva manera d'editar era el que li agradava a la gent. I ja està, es va... De YouTube anava a Instagram, d'Instagram a YouTube, també va ser l'època de Snapchat, que era molt xula. Però bueno, no es creixia, Snapchat. No, no es creixia. Però és on la gent començava a parlar, perquè a Instagram no hi havia històries, saps? Aleshores coneixien com eres tu i amb YouTube i Snapchat com que creaves aquella... No sé, eres més proper. Latinos, manos en el aire. Demuestren en el baile lo que saben hacer. Quines etapes has passat tant per xarxes com... A nivell personal o...? No, vida professional, sobretot. Professional? No fa falta. Vida personal, el que tu vulguis explicar, però sobretot et preguntava per la vida professional. Al principi era molt autèntic, molt transparent, molt natural. Era jo i la meva comunitat. No hi havia haters, no, saps? Et coneixia la teva comunitat i a mi, en el meu cas. I ja està, era molt divertit, era molt guai. A mi m'omplia molt a nivell personal perquè sentia que entretenia la gent i els hi feia bé. I m'agradava, i a part em sentia super afortunada perquè estava disfrutant i guanyant diners amb el que a la gent li agradava i a mi m'agradava fer, era com un hobby.
I després això va evolucionar, clar, vaig créixer molt ràpid, va evolucionar en què li vaig agafar una mica d'ansietat a tot el tema d'editar i tal, i vaig convertir-me una mica més, no sé, em vaig fer una mica més hermètica, no compartia tant de la meva vida personal, i això, et preguntava personal o professional, perquè en el meu cas, lo personal sempre ha afectat molt a lo professional, ah, sí. I al revés també, saps? Perquè al final, jo el que compartia no era del tot la meva vida, però sí que tenia molt a veure amb mi i amb el meu estat d'ànim i com estava jo emocionalment. I quan em va començar a donar aquesta ansietat i no m'agradava tant que em reconeguessin o que parlessin de mi quan van aparèixer els haters, perquè com més creixes, doncs més gent et coneix, que potser no et segueix, no li agrada el que fas, però parla de tu i parla malament, em vaig tancar una mica més. I vaig estar com una època així més en stand-by, protegint-me una mica, per dir-lo d'alguna manera, i ja està. I després un altre cop crec que vaig madurar una mica i en aquest sentit vaig dir m'és igual el que diguin, o sigui, no vull deixar de fer el que vull fer, la gent que s'entretén amb mi s'ha de seguir entretenint i jo he de seguir disfrutant i estimant el que faig i així estem. ¿No has pensado hacer otra cosa que no sea estar metida todo el día en tu casa? Yo trabajo todo el día y también tengo obras, pero como no me toco el coño en casa, pues no la sufro. Aburres, chavala. Sí, sí, todo por dinero. Asquerosa. En primer lugar, ser hater no es cuestión de edades, es una actitud. Dos, puedes ser hater de alguien, pero no saber exactamente si en realidad lo que te pasa es que te mola esa persona y no lo quieres reconocer. Tres, si crees ahora, después de haber visto este vídeo, que eres una de esas personas que lleva meses escribiendo a otra gente, contestando a stories y tal, solo con cosas negativas, insultos y faltas de respeto, algo falla. Has aconseguit separar la vida professional, diguem, del teu estat d'ànim o segueixes explicant molt o veient-se molt reflexat, no? Es diria, reflexat en el contingut, com estàs? Sí que es veu reflexat. També estic en una època de la meva vida, des de fa ja una temporada llarga, que estic bastant bé, bastant tranquil·la, bastant en pau, i m'han arribat polèmiques, potser en aquesta última època que et dic que estic bé i tranquil·la, i en altres moments m'haguessin afectat molt més. Uh-huh. I me les prenc de manera diferent. Crec que soc molt més adulta i intento separar el que és xarxes i el que soc jo com a persona i el meu entorn, i aleshores no afecta tant. Sí que és veritat que si no estic bé, no puc crear contingut bé, perquè ja. No em surt. Però tranquil. Vas tancar el Twitter, per exemple? No, el tinc obert, eh? Ah. El tinc obert. Me'l tanco quan soc trending topic d'algú i es lia i aleshores no el vull obrir i clar, si el tinc, el l'obro, però el tinc, no l'obro massa. És que a vegades la ignorància dona la felicitat, sí. I de veritat que si no ho veus, no existeix. Sí. I a Twitter crec que és un exemple molt clar de que si no ho mires no existeix. És que, en el vostre cas, jo crec que la comunitat fa servir més Twitter. En el meu no és la meva comunitat qui parla a Twitter. Clar. És gent que no forma part de la gent que consumeix el meu contingut. Aleshores, encara més, jo crec, parlen sense saber, perquè tens com aquest estigma de ser una persona que es dedica al que es dedica i bueno, doncs veuen el que veuen, però no saben més de tu i és molt fàcil pujar-te al carro de qualsevol moda, de dir qualsevol adjectiu cap a una persona, saps? Aleshores, jo crec que, en el meu cas, per lo menos, si no ho mires, no existeix. I és el meu lema per Twitter. No, és, jo crec que és una reflexió la que acaba arribant tothom. Sí. És a dir, no, el sí, tema sí, no sí, és no... Si sí, hate arribarà, el tema és no llegir-ho i ja està. Sí. O sigui, evidentment, si has fet alguna cosa, a mi em va venir una polèmica ara farà un any, que sí que em vaig sentir malament i vaig haver de demanar perdó perquè tal... I aleshores assumeixes responsabilitat, però després crec que el 99% de les vegades has de passar perquè és que no té res a veure amb tu. Recordes potser en alguna polèmica de fotanys, sé quan encara eres més sensible als comentaris i tal, algun comentari que realment et dolgués, et marqués, et fes mal o...? Sí, el 17 d'octubre de 2017 crec que vaig penjar un vídeo parlant del tema que va passar aquí a Catalunya, 2017 crec. I crec que va ser la primera polèmica que em va fer molt mal perquè jo vaig intentar ser super respectuosa amb tot i evidentment em vaig mullar una mica perquè tenim una opinió, no? Però i em va caure de tot arreu. O sigui, dels que opinaven una cosa, dels que opinaven l'altra, perquè al final és com que si no et posiciones quan parles de segons què temes, no et compren el que estàs dient. I clar, insultos, amenaces, tot molt desproporcionat. I en aquella època, o sigui, si em passa això ara, com m'han passat, perquè m'han seguit passant coses així i he rebut amenaces i he rebut insultos i de tot, m'ho hagués pres molt diferent. Jo, en aquest sentit, jo amb el temps he après a no opinar.
Ja, i, també. És una pena, també, perquè a mi m'encantaria poder donar la meva opinió. Jo en això sí que és potser algo més meu personal, però admiro molt, tio, la gent que no té por a opinar. Ja. Potser també per les polèmiques que he tingut, que a vegades m'he autocensurat jo per intentar evitar una altra polèmica, dic, tio, mira, este com opina d'esto? Fot molta ràbia a part de censurar. És el pitjor, això m'ho diuen molts propers meus, em diuen, la pitjor censura que et poses sempre és la teva pròpia. Ja, jo igual, em fa molta ràbia. És que també em fa molt pal després, si no aguantar. Ja, saps què em passa a mi? Que canvio tant d'opinió, ja. Que dic, és que ara em criticaran perquè estic opinant A, però és que la setmana que ve opinaré B, i em diran que és que estic loca, ja, saps? Ja. I segurament estaràs opinant com els que ara mateix et critiquen. Parla'm una mica de lo de persones guapes, de la tenda i tal, perquè ara fa Ostres. Temps una mica d'això, però jo al llegir una mica el guió em sona, però no vaig acabar d'estar allò. I què era? No eres persona guapa. No era persona Encara. Guapa, no ho he sigut mai, la veritat. què era? Pues m'agradaria conèixer la persona que va posar aquell comentari, perquè jo no feia cap saludo mai, i a YouTube jo deia, hola, persones, crec, o alguna cosa així. La mare d'un noi amb el que jo estava deia això, persones, i jo també ho deia. No sé si era ella primer, jo primer, no sé, m'agradava dir hola, persones. Jo arribava a una habitació amb les meves amigues i deia hola, persones, ja està. I jo crec que deia alguna cosa així d'hola, persones, als vídeos. I vaig llegir un comentari d'una nena en aquell moment que em deia alguna cosa de no sé què, persones guapes, i em va agradar. I em va agradar perquè, a part, era com... No sé, m'agradava, és com que no s'entenia, perquè semblava que t'estaves referint només al físic i tal, però era com persones guapes, de que guapes sois, saps? És bonic, és maco, no sé. Sí, es va quedar així. I després la gent, clar, es pensava que era una estratègia de màrqueting, perquè com jo soc Paula Gono, PG, i PG és persones guapes, i vaig començar a créixer en aquell moment també molt, es pensaven que jo tenia darrere com un equip de branding d'algú, i era com, no, és una nena que potser es diu Ainhoa de Vic, saps? Però es va acabar siguent algú... Sí, sí. Tenda, no? Sí, m'ho vaig tatuar i tot, m'encanta. Sí? Sí? I la cançó? La cançó també. Com va sorgir lo de la cançó? La cançó va sorgir perquè quan estàvem creixent molt a YouTube, en aquella època, quan arribaves a 1 milió o a xifres així una mica més rodones i grans, et feien fer... Era guai fer alguna cosa especial. I era l'època també del Rose Yourself i de que la gent fes coses així... I em van dir, haz una canció, tal, i vaig dir, venga, va. I vaig conèixer el Zarkor i el Peter G, que són uns de Màlaga, uns cracs. Raperos. I ens vam juntar i vam fer la cançó. Interrumpimos la conexión para contarles un movimiento que no para de crecer. Ellos se hacen llamar personas guapas y están por todas partes. Tú eres una persona guapa, porque te sientes guapa, guapa. Como sea, me enamoras, bebé. Es una persona guapa, y es la que te sigue y sigue. Esa mirada a mí me atrapa. Sé que a tu lado me siento bien. Es que recordo de la cançó en el seu moment, pensava, hòstia, quina producció hi ha al darrere del copó. Sí, sí, no, sí, vam fer un videoclip i tot, eh. Jo vaig flipar, quan, no sé si té 10 milions ara. Sí? Hòstia, sí. 10 milions de visites. Hi ha algun moment... De la teva, tota la teva carrera que diguis, hòstia, pleu, ho deixo perquè estic ja, tinc molt quemada, passo de tot. Sí, jo crec que des de fa 2 anys, cada 3 dies, tinc aquest pensament. T'has pensat per ara? Ara mateix sí. No, però jo crec que sí, perquè arriba un punt, és el que et dic, no sé si té a veure amb la maduresa o alguna cosa, suposo que sí, que estic tranquil·la, saps? L'únic que, el que mata o el vincle que tinc és que m'agrada. Yeah. O sigui, quan estic bé, i normalment ara estic molt bé, m'agrada molt pensar idees, crear el contingut, tot i que després no les facis, però estar tot el rato, o sigui, saber que tinc aquesta flexibilitat, que em dedico a això, i que igualment podria estar tranquil·la, és com més còmode. Estic, aleshores, clar que ho penso, perquè, joder, qui no vol anar-se'n al sud-est asiàtico, agafar-se un Airbnb i estar-se'n allà... Sí. Però, no sé, m'agrada el que faig, és maco també, i de moment no m'he il·luminat tant. I de tota la carrera que has passat fins ara, una pregunta, és que m'agrada molt, molt fer-la. Claro. Si t'haguessis de quedar en un instant, en 3 segons, en 5 segons, per repetir durant tota la teva vida, quin seria? És que a mi, sempre que faig aquesta pregunta, jo penso en el que respondria jo fent el gol a la Rosaleda o quan m'aixequen amb el cinturó a la velada, però clar, cadascú, he tingut aquí a cantants, he tingut aquí a periodistes i que
tots són moments super diferents, la primera vegada que pugen a l'escenari o... Jo crec que el primer cumple des d'aquesta xarxa és que el vaig celebrar amb els meus seguidors o quan vaig fer la firma del llibre. Ah, sí? Era molt feliç en aquell moment. Per què? Per... per la gent, perquè vaig veure que o sigui, sembla una tonteria, eh? Al final el llibre era molt autobiògràfic, eren anècdotes meves que me'n llegeixo ara i a parts que dic, què fas escrivint així, escrivint això, saps? Super nyonya. Però en aquell moment és el que sentia, m'ho vaig passar molt bé escrivint el llibre i em va fer molta il·lusió, no sé, Sant Jordi, Barcelona, Plaça Catalunya, hi havia un munt de gent amb les seves famílies fent cua, i va ser molt maco. I si haguessis de treure, eliminar també un instant de tots aquests anys? Pues l'any on vaig tenir més ansietat, potser, que em costava sortir de casa i tal, no m'agradava que em paressin i... Sí, aquella època. Però no, tampoc l'eliminaria. No se'n parla d'això, però ja... Tu t'has obert molt a parlar de fins i tot salut mental, ansietat i tal en els teus vídeos. No et fa por a vegades obrir-te tant en el sentit d'explicar? Sí. Al principi era més per el que et deia de protegir-me, ara ja és com algo que veig fins i tot normal, no? Si es parla massa de l'ansietat i que no dic que no s'hagi de parlar, que està bé, però crec que ja hem parlat, ja se sap el que és, no? I moltes vegades com es prostitueix el tema i hi ha molta gent que està parlant d'això tot el rato, doncs per likes, repercussió i perquè, jo què sé, és guai, saps? I no és un tema que hagi de ser guai, al final ho hem de normalitzar i ja està. I potser donant-li tanta importància deixes de normalitzar-ho, no? Parlar-ne, però potser sense... Sí. Banalitzar-ne, no? Exacte. Anem a la teva primera foto. Tinc molta por perquè m'ho has dit abans i no sé què és. Hòstia, és que és molt bona, és la millor foto. És la millor primera foto d'Instagram que hem trobat fins ara i no és conya, no surts tu, és una frase. Te la llegeixo, és que no... Te la és llegeixo. Una frase. La frase, estoy sola en casa, ha hecho más por el running que Nike y Adidas juntos. En sèrio? De quin any és això? La frase... És molt bo. La frase... Estic sent en casa, ets més bonic. Pues factores. Facts. Totals. 2014. Aquí ja pujaves... Clar, aquí suposo que la tenia privada, però ara al fer-la pública sou tot, no? 10 anys. Aquí, bueno, d'aquí dos mesos farà 10 farà anys. 10 anys. És que hi ha moltes coses. Jo he hagut d'arxivar moltes coses. Jo les he arxivat. Sí. Però ha... És que si he de baixar fins avall, no sé quant tardaria. Però hi ha molts vídeos i tal, que ara me'ls veig amb els anys i penso, Déu meu el que deia, Déu meu els tuits que posava, ja no perquè fossin una... Però una vergonya aliena tremenda. Tu creus que ha canviat molt la Paula Gono que va començar, que posava aquesta frase? No, és que en veritat ho penso... O sigui, m'ha fet gràcia perquè he dit, mira-la ella. La podries tornar a pujar. La podria penjar avui mateix. Però creus que ha canviat molt en el sentit de... maduresa i tal, entenc que sí, però la forma que, de la que penses, les coses que et fan gràcia, les coses a les que somies... Jo crec que no ha canviat tant. No. El meu humor és un humor molt negre, i sempre ha sigut així. No, crec que sóc bastant semblant, i m'agrada, perquè potser m'he de tirar flores, però he millorat aquella versió sense canviar-la massa. Evidentment he canviat d'opinió perquè et dic que canvio d'opinió cada dimarts, però... Però crec que tinc la mateixa essència que aquesta persona. Anem a parlar ja d'un futur. Vinga. Què tens ganes de fer? En què estàs pensant? Què estàs maquinant ara mateix? Què tinc ganes de fer? L'altre dia estava amb el meu vision board, saps el que és? No. És quan et fas com un treball molt introspectiu de què vols fer a nivell personal, laboral, social, bla, bla, bla. Com i tu, es diu? Vision board. Com un tablero de visió. Porto dos anys fent-m'ho i la veritat que va molt bé perquè al final hi ha molts projectes i idees que tens que se t'obliden si no les veus, saps? Per molta il·lusió que et facin, se t'obliden. I allà ho tens tot en un collage perquè tot ho has de traduir després amb imatges que simbolitzin això que vols, no sé què, els objectius. Jo tinc a la meva habitació gran i l'altre dia estava fent el repàs del 2023. He fet check de bastantes coses, altres no tant. I pel 2024 em fan il·lusió moltes coses. Em fa il·lusió viure una temporada fora, però potser és una mica incompatible pels projectes d'aquí. Potser l'objectiu és sentar-me a valorar què em surt més a compte quedar-me o fer check
en això que tinc fa anys, que és viure fora una temporada. Més objectius. Vull començar... que ja he començat, però vull com continuar i fent més gran com les, la meva part de finances fora de xarxes, fora de redes. És una cosa que tinc ganes i m'il·lusiona, perquè, com et dic, és tan inestable a vegades les ganes que tens de quedar-te a xarxes, que mola fer aquest colchon una mica més gran, independitzar-te una mica de lo que és Instagram i les marques i tal. O sigui, emprendre, bàsicament. No, i no tant emprendre, invertir en altres coses. Que ja ho faig, però fer-ho més seriosament. I d'aquí, ja més a llarg termini, tu com et veus? Jo, mentre sigui feliç i estigui bé, sí, ja sé que és molt típic, però estic en un punt on penso això. O sigui, abans pensava, de fet tinc un vídeo que tinc ganes de que passin 6 anys per poder veure'l, un vídeo amb les meves amigues del col·le, som un grup de 10-11, i vam fer un vídeo fa 3 anys a Menorca, estàvem passant l'estiu perquè cada setmana passem allà uns dies, o sigui, cada any passem allà una setmana, i ens vam gravar a les 10 dient en quin punt estàvem i on ens veiem en 10 anys. I tenim el vídeo guardat, no el podem veure d'aquí 6, perquè ja s'hauran complert els 10. I me'n recordo que, no sé ben bé què deia, però estic segura que deia algo tipus, perquè en aquell moment segurament jo tenia parella, i segurament deia que volia tenir 2 fills, un gos, un caniche gran, saps? Una casa amb jardí... Ara m'és igual. No va per aquí, ja. No va per aquí. Sí, el gos potser sí, però la parella i els fills no va per aquí. I no sé on em veig, la veritat. Em veig tranquil·la i dueña de mi tiempo. En pau, no? Sí. Hi ha alguna cosa que no hagis dit i que vulguis dir, sobretot enfocant-te, parlant-li a totes aquestes persones que, hòstia, porten tantíssims anys amb tu? És que pensa-ho, al final són molts anys, molta gent ha crescut, molta gent ha passat de l'adolescència a ser gran, molta gent ha passat de ser nens petits a quasi adults ja. Hi ha alguna cosa que no els hi hagis dit i vulguis dir ara, algun missatge, algun... Els he dit molt, però és veritat que últimament com estic menys així, menys nyonya, perquè estic jo més Iron Man, però és que quan m'has dit que creixien, m'he recordat una noia que em va escriure un missatge fa uns mesos que li havia posat Paula, la seva filla, per mi. Hòstia. Perquè em seguia des de fa temps i va créixer amb mi, doncs, ha sigut mare jove, potser em va dir que tenia 26 anys, i li ha posat Paula per mi i això, clar, és com molt l'exemple gràfic de el que han crescut, perquè 7 anys per a mi potser ha sigut molt, però ja era adulta joven, ara adulta un poc menys joven, bueno, ja m'entens, però hi ha nenes que potser tenien 14 i ara tenen 22, saps? Són dones. I han passat de nenes a... I han passat de nenes a això. I tot aquest creixement l'han fet seguint el meu contingut i apoyant-me en tot, i jo pues, no puc estar més agraïda, de veritat. O sigui, a vegades se'ns oblida, segur que a tu també et passa, però et pares a pensar una mica en fred. I jo, tot el que tinc, bueno, parlaríem de la meritocràcia durant 3 setmanes, però tot el que tinc i ara mateix, que em fa molt feliç i em dona alegria a la meva vida, en part molt gran, és per la gent que ha apoyat el meu contingut i que m'ha apoyat a mi, que ha estat allà sempre i ha confiat en mi. I no seria la persona que sóc ara o no tindria el que tinc ara sense aquestes persones, aguantant també moltes polèmiques que he tingut, perquè moltes vegades quan la gent se sent d'una comunitat o està orgullosa d'un creador de contingut, moltes vegades si aquest creador de contingut es fica en polèmiques, el xuten, saps? Sí, sí, sí. I la meva gent, ja m'entens, la gent que porta tants anys mirant-me i aguantant-me, perquè per mi ha de ser un sacrifici per ells, pobres, o estan locos o molen molt i per mi són uns cracs. Al final són molts anys, moltes polèmiques i mai t'han arribat a xutar. O sigui, exacte. Va, moltes polèmiques, ho dic. Sí, bueno. Passat. Però sí, sí. Paula, moltes gràcies per haver vingut. A tu. En català has parlat. Has fet més entrevistes en català, sí, no? No sé, crec que no gaires. Molta gràcia perquè ha arribat i ha dit, no sé, el meu català no gaire. Per favor. Bueno. Podries fer classes a tothom. Ara em trenc el pal del cul perquè porto aquí una hora posseïda per... Pel català, pel català. Senyors i senyors, moltes gràcies per haver vist aquest capítol de Esporcito and Company. Ens veiem d'aquí molt poquet amb una nova llegenda o una nova promesa, això ja. Adéu, fins la pròxima. Adéu.